Petrocat Girona patrocina la secció del temps. La tardor, ara sí, ja ha arribat amb una mica més de ganes i el temps ha començat aquesta setmana a deixar-nos valors més propis de l'estació, amb temperatures màximes que han anat rondant els 20 graus, mantenint en alguns moments cert regust encara de primavera. Les mínimes han baixat dels 13 fins als 9 graus. La refrescada al matí ha coincidit amb alguns episodis de precipitació que ens han deixat uns 15 litres per metre quadrat el cap de setmana passat. La resta de dies hem tingut cels variables, però durant aquest cap de setmana aquest programa més inestable ja s'haurà revertit amb el domini d'un potent anticicló instal·lat al centre de la península ibèrica. Tindrem força sol i bonança. Les pluges no ens han de preocupar en els propers dies, doncs passen molt lluny de nosaltres, escampades per l'anticicló, i així doncs ens esquivaran. Dissabte serà un dia molt clar, domini del sol, amb temps estable, temperatures agradables, amb màximes de 18 graus i mínimes de 9. I el diumenge serà una jornada molt semblant, però sí tindrem alguns núvols més importants que deslluiran el dia, sobretot a la costa. Al final de la jornada els núvols ja s'escamparien també més cap a l'interior. Farà més fresca, això sí, a primera hora del matí. La mar estarà encara una mica alterada, amb onades que no seran tan potents com la setmana passada i només arribaran a 125 centímetres d'alçada. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 19 graus i el vent serà suau, amb cops màxims de fins a 5 km per hora. Serà de component bàsicament dominant des de l'est i també al sud-oest, impulsant aquestes onades que comentàvem. Però la setmana vinent tindrem domini del sol, cels clars, i les temperatures màximes seran d'entre 17 i 18 graus i les mínimes es mouran entre els 7 i els 8 graus. Sembla que tenim la tardor ja més consolidada, amb més fresca, matinal a primeres hores. I avui us deixarem amb aquesta imatge de la Laura Mas, de la platja gran de Tossa de Mar, vista des de sa muralla. I recordeu, la nit del dissabte al diumenge canviem l'horari i quan siguin les 3 seran les 2. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteorologo@cltv.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un gran cap de setmana. Salut! Petrocat Girona us ha ofert el programa del temps.